Després d'aquest repàs de les notícies que hem pogut gravar aquesta setmana, us passo ja a presentar els tertulians que tenim a la taula d'avui del Borregos i Carquinyolis. La Carolina Blasco, exdirectora d'aquesta casa, de la Ràdio Televisió Cardedeu. Bona nit. Bona nit. En David Perelló, que és col·laborador de la tele. Bona nit, David. Bona nit. En Jordi Puig, que és sociòleg. Bona nit. Bona nit. I en Claudi Fitó, que ens ha dit que el presentem com a cardedeuenc. Bona nit. Molt bé. Fetes les presentacions, doncs entrem en matèria. Un dels temes que ha sigut creat més d'alta baixa aquesta setmana ha estat l'anunci de la supressió d'aquestes dues línies de P3 a dues escoles de Cardedeu, que són a Les Aigües i a l'escola Germans Corbella. La justificació una mica que dona la Generalitat és ensenya la piràmide invertida i diu la piràmide de població i diu la població infantil comença a escurçar-se i ens hem de començar a replantejar doncs, retallar d'alguna banda. Però clar, quin problema hi ha aquí a Cardedeu, no? Que Cardedeu no només acull gent de Cardedeu, per tant, empadronada a Cardedeu, sinó que a les escoles de Cardedeu hi va gent, van nens, que són d'urbanitzacions de pobles del voltant. I això no es té en compte, no?, a la piràmide invertida, perquè es fa en funció de la població empadronada. No sé què us sembla aquesta justificació que dona la Generalitat a l'hora d'aplicar-la en el cas concret de Cardedeu. Jo personalment penso que no té justificació ni en el cas de Cardedeu ni en el cas de moltes altres poblacions tant de la comarca com de Catalunya. Primer m'agradaria saber ben bé d'on han tret les dades, perquè tots els que som pares ja tenim fills a l'escola, aquest any ens han passat una enquesta on hem hagut de posar si tenien germans que anirien a P3. Bé, el tema d'aquest passi en una enquesta i l'hagis de retornar ja sabem què passa. Si les dades les han tret d'aquí jo crec que són poc fiables, perquè ja sabem què passa. Ai, me l'he deixat, ai, l'he trencat, ai, el nen l'ha perdut. Vull dir que no sé ben bé d'on han tret aquestes dades. Després, ja se sap del cert, després de que divendres van acabar el període de preinscripció, que hi ha alguna de les escoles on s'ha de suprimir una línia on hi ha més demanda de les places que s'ofertaran només amb una línia. Què farem? Augmentarem ràtios? Què farem? Posarem més pressió sobre aquests professors que ja tenen prou pressió després de totes les retallades? No sé, penso que és una molt mala política si el que volem és que l'escola, en aquest cas a Cardedeu, l'escola en majúscules i l'escola pública en general subsisteixi amb un nivell adient al que realment demanda el futur del poble i demanda el futur de Catalunya. Jo no sé si recordeu, fa un any o fa dos, jo ja no he perdut la noció del temps, la Calamand denunciava que faria pagar els pobles del voltant que portessin els seus fills, escolaritzessin els seus fills a Cardedeu. Jo no sé com va acabar exactament això, però seria una mesura que es podria aplicar o no? No, de fet, amb això del P3 també hi ha la perversió aquesta de que si l'any que ve han tret una línia i l'any que ve, com sembla ser que diuen que serà, torna a augmentar la quantitat de nens que hi haurà, què passarà? Tornant a crear aquest P3, augmentaran el ràtio un cop més de les escoles, i amb totes aquestes coses no s'han acabat d'aclarir, potser caldria dir. Perquè, clar, en el cas que hi hagi, per exemple, un nen de Llinars escolaritzat a Cardedeu que té un germà que ara ha de començar P3, tindrà preferència per davant de gent de Cardedeu? Sí. Ja ho veurem. Tu quan fas la preinscripció tens uns punts per tenir un germà a l'escola, tens uns punts per viure a Cardedeu, tens uns punts diferents per treballar a Cardedeu, perquè pot ser que visquis a Llinars o a Sant Antoni o a Sant Pere, però que treballis a Cardedeu, tens uns altres punts, i llavors ja ho veurem. Hi ha tantes places i es va, bueno, qui té més punts queda més amunt i els que tenen els mateixos punts s'acaba fent un sorteig. Per tant, si s'ofertaven aquestes places, els que entraven era perquè tenien els punts que hi tocaven. Si tens un germà a l'escola, encara que no visquis aquí, sí que ja tens més punts per anar a l'escola on va el teu germà. El tema aquest que comentaves de fer pagar els alumnes que venen de fora. Home, aviam, em trobo una mica pervers, vull dir, sí que és cert que Cardedeu sempre es queixa que està oferint molts serveis, no només a nivell educatiu, sinó també a nivell sanitari, per exemple, a gent de poblacions del voltant, d'urbanitzacions, bàsicament, que estan més pròximes a Cardedeu que no pas als pobles als quals pertanyen, però aviam, estem parlant d'escola pública, i a l'escola pública tothom té dret a entrar en les mateixes condicions.
O sigui que ho trobo gairebé improbable i força injust, ho trobaria també. Han parlat dos pares. Va, uns dos que no siguin pares. A veure, el conseller Mascolell ja va dir que estàvem tocant os i efectivament aquí s'està tocant os. S'està tocant os perquè, evidentment, hi ha un dret a l'educació que bé, doncs que potser ara s'està ja, això, arribant ja a límits que no s'hauria d'haver arribat. Però també hi ha un altre que penso que no tenim prou en compte, que és el tema de la vertebració territorial. És a dir, aquells criteris d'eficiència econòmica que ens poden funcionar, per exemple, a Barcelona, és a dir, hi ha una escola que potser, doncs, no hi ha prou alumnes, no hi ha prou matriculacions, però té una escola a 100 metres i que, per tant, tampoc no ve d'aquí si els del barri de la Bordeta van a Sants. En el cas de la resta del territori, ens hi juguem molt més. Vull dir, si els nanos del país no poden anar a l'escola amb la resta de gent del seu poble, potser que començarà a canviar el país, també. I això penso que també hauríem de tenir present en aquests casos. Jo penso que ho esteu encarant tot, heu dit tot unes grans veritats, però ho esteu encarant tots una mica així partidista, en el sentit que com si el govern o el partit d'on sigui vol fer aquestes retallades perquè els hi agradi i guanyar-se tota l'antipatia de tot el poble, quan la cosa és bastant clara, per mi és l'estat espanyol ens roba, no? I si no hi ha diners, doncs no, bueno, s'ha de retallar d'això, dels Mossos, dels bombers, bueno, de la sanitat, tot ens afecta. Per això he citat el conseller, aviam, jo no he dit pas que el govern li agradi, precisament ja dic el propi conseller. Potser no li agrada, però potser tampoc és la manera de fer-ho. En el cas de Cardedeu només ja tenim escola pública, és un cas atípic a la comarca i potser al país, de tenir un municipi on només hi ha escola pública, però en altres municipis on hi ha escola concertada, totes les retallades s'estan centrant en la pública i no en la concertada. I no oblidem que l'escolarització bàsica dels nens que van a la concertada l'estan pagant també la Generalitat. No et dic que no, però l'escola concertada li costa menys diners a l'Estat o a la Generalitat o el que sigui, perquè una part ho paguen els pares. No. Això és mentida. Això és una fal·làcia. Això és mentida, és una cosa que haurien de saber tots els pares de Catalunya i d'on sigui. L'escolarització bàsica del teu fill en una escola concertada la paga la Generalitat al 100%. El que paguen de més els pares és per tenir una altra hora de més, per tenir activitats, piscina, no sé què, assessorament psicopedagògic, però tu sense pagar un euro pots portar el teu fill a la concertada i tenir la mateixa, hauries de poder tenir la mateixa educació que en una pública. Però si tanquessin l'escola aquesta concertada i haguessin de fer una escola pública de zero, els costaria molts més diners que pagar simplement... Però no una escola pública de zero. Parlo ara d'un cas concret. Estem parlant d'un municipi com... d'una ciutat com Granollers, d'acord? On s'estan, en el cas de Granollers, el tancament és de línies de primer de secundària, d'acord? On s'està tancant, es volen tancar dues línies de primer de secundària, vale? A la pública. I s'oferten aquest any 300 places a la pública, quan hi ha 368 nens que surten de la pública de sisè, vale? Però, al contrari, tenim dues escoles concertades que porten ja un parell o tres d'anys, que estan allò de tanquem o no tanquem ja primer de secundària. Aquestes no les tanquen, tanquen dues de la pública i deixen que sobrevisquin les de secundària. Perdona, però això és molt pervers. No et dic jo que hi hagi una part partidista, però si hi haguessin diners, doncs, hosti, el govern de torn pot gastar més i tothom content, no? Sí, estem d'acord en que falten diners, però... jo també penso que sempre estan, o sigui, les retallades sempre estan anant cap a la mateixa banda, cap al sector públic, sempre. Bueno, és que on vols que vagin? No, el govern està concertant a nivell de sanitat, a nivell d'educació, i en molts nivells està concertant serveis també amb la privada. Perquè suposo que consideren que és més econòmic per ells. Evidentment ho consideren, perquè aquest sistema de concertació se'l van inventar ells, en l'època Pujol. Evidentment que ho consideren, si no se l'haguessin inventat. Però sempre va a parar al mateix lloc. Jo trobo que no és just. Hi ha molta gent aquí a Catalunya que prefereix portar els fills a un tipus d'educació diferent, no? Però és que pagui, no hi ha cap problema. En principi, l'escola concertada és una escola de servei públic.
Entenc, la discussió, però jo em sembla que ara te pones el moment d'entrar en una discussió. Si entre escola pública estatal o escola concertada de servei públic, quan el que hi ha, tenim un problema que ni que vam més enllà, no? I que clar, potser acabem esbrallant-nos entre tots i en canvi no acabem avançant en les coses de país que ostres, també tot el que has comentat d'això, no? I per què hem de fer retallades? No. On se'n van els diners, no? Vull dir, potser mirem de trobar això que ens pot unir, que no pas ara posar-nos de tenir una discussió fratricida entre escoles públiques i concertades, que al final els que ja sabem s'ho miraran rient, dient, mira que bé, a sobre que els retallo, a sobre se'ls barallen. Ah, no sé. Bueno, direm que el problema és que es fa servir qualsevol excusa per retallar. En aquest cas, eliminant línies, s'eliminen costos, evidentment, perquè s'eliminen tutors, s'eliminen alguns especialistes. El que passa és que el següent pas que és probablement perdria el sentit, si això es manté, tenir dos escoles amb una sola línia, perquè després del P3 vindrà el P4. Si el P4 mantenen el que hi hagi una sola línia, acabarà perdent el sentit de que hi hagin totes les escoles que hi ha i probablement s'haurien d'ajuntar dues escoles. Clar, tot això va en detriment de l'ensenyament, perquè el que vol dir és que les escoles, en lloc d'haver-hi 25 nens per cada classe, acabaran havent-ne 30 o els que siguin, o menys ràtios, per tant, una pèrdua de qualitat educativa. Ja tenim el cas de la Vilamagore. Sí. Aquesta, si li tanquen la línia, que és d'una línia només, si li tanquen una línia, aquesta està abocada a la desaparició, aquesta escola. És que desapareixerà. Desapareixerà, o sigui, i estem un altre cop amb el mateix, o sigui, concentrant els nens en un centre i augmentant, bueno, anant a classe com quan jo era petita, 40 nens per classe. Pues mira que bé estàs, no? Has sortit. Però bueno, també dic, jo que penso també que la gent no és conscient que som pobres, que ja no som com fa 5 anys, que ens podíem permetre 25 sí. alumnes per classe i tot això. Però això és molt demagògic, eh? Perquè hi ha molts llocs on retallar i sempre s'acaba fent dels mateixos costats. Jo retallaria de l'exèrcit i tot el que vulguis, de les ambaixades espanyoles, de la RAI, tot el que tu vulguis, però per exemple, d'algun lloc hi ha el que hi ha i aleshores entraríem en un altre debat que és per on hem de retallar, però això és un debat diferent, direm. Però si la gent és conscient que els hi retallen el sou a la feina o la gent està a l'atur o la gent ven menys, és que tot hauríem de ser conscients que ja no som rics, som pobres. Sí, però al final vivim de pobres només uns quants. És a dir, recordo un article precisament, llavors pot semblar sorprenent, d'un regidor convergent de Reus, que parlava de la necessària alçada moral per poder fer retallades, no? I qüestionava si efectivament la classe política que tenim avui, que és la que ha de fer retallades, és la que està en condicions de poder-les fer. Quan uns pressupostos s'aproven, o s'aprovaran o no s'aprovaran, ja veurem, però en tot cas es votaran amb 4 imputats del Parlament, que és legal, no? I que en cap cas no qüestiono, però sí que de cara a la ciutadania el dubte és: aquests voten les retallades que jo patiré. I això també fa que a nivell de ciutadania, doncs, el rebuig a les retallades sigui molt més fort i que, per tant, arguments com el teu, que són absolutament coherents i sensats, s'hagin de veure matisats també per aquesta banda. És a dir, sí, s'han de fer retallades, però que no me les facin aquests, perquè aquests no tenen dret a fer-me retallades. I això, doncs, també ho hem de tenir present. Però estic d'acord amb el que dius, però la gent ha votat fa poc i ha votat, bueno, massa gent, no per mi, però bueno, molta gent ha votat espanyolisme o ha votat a favor de la monarquia, ha votat en moltes coses d'aquestes, i aquesta gent que ha votat això no, tampoc no es pot queixar de les retallades, no? Amb el queixar-nos ens podem queixar sempre, queixem, sí, està clar, tothom es pot queixar, però si és l'argument de els polítics, aquesta gent, aquests polítics no poden retallar, sí, doncs, moralment, doncs la gent que ha votat aquests uns polítics que no que ens perjudiquen a Catalunya, doncs tampoc no tenen dret a queixar-se. Ahir a Singulars hi havia un debat i el senyor que parlava, no direm noms, deia que l'únic debat que hauria d'haver-hi ara mateix a Catalunya és parlar sobre el dèficit fiscal autonòmic que patim. Diu, el que més tot és conseqüència d'això, deia. Aviam, però aquí estem amb la... Mira, i precisament ahir també repetien un capítol del Salvados on parlaven del concepte de democràcia que tenen a Suïssa. O sigui, què hem de fer? Votar
una persona, a un polític que ens està dient que farà això i això i això, que després fa el que li dona la gana, perquè acostuma a passar això, perquè les promeses electorals se les passen no sé per on, i després aguantar-nos quatre anys a tornar a votar, no, home, s'ha de poder actuar. Això està clar. I també vivia en un jo país... Jo em puc equivocar a l'hora d'anar a votar. Jo sí. Em puc equivocar o perquè aquell dia tenia mal de cap o no sé què em passava, o perquè, doncs perquè m'he cregut aquell polític que m'ha venut una cosa que després no ha estat. Però el problema que tenim aquí, ara mateix, és que ens hem d'estar 4 anys callats fins que ens torni a tocar a votar i potser ens tornem a equivocar. Vull dir que... Ui, que pot canviar molt el panorama en cosa de res. Evidentment. O sigui, aquí ja entrem en quin concepte de democràcia tenim en aquest país. Vull dir que... Bueno, una democràcia molt imperfecta, això està clar. Però també vivim en un país que no es penalitza la mentida i, per tant, els polítics saben que poden dir moltes coses i la gent els seguirà votant. Impunitat, tenen impunitat absoluta. Molt bé, del problema a les aules a Cardedeu hem acabat parlant de la democràcia. Clar. Ja és això. Bueno, ara potser el que faltarà una mica saber és fer números arran de les preinscripcions que hi ha hagut aquesta setmana, no? Doncs com recol·loquem aquests alumnes a Cardedeu perquè no se separin germans, perquè no se separin una mica tot això. Això que comentava el Vilamagore, sí, és una escola que no hi haurà P3 i per tant te'n dirà desaparèixer quan es té una línia. A Cardedeu aquestes escoles en tenen dos, per sort només han desapareixer una de les dues, però clar, són alumnes que s'hauran de redistribuir, no? Llavors, aquí és on jo crec que ara la comunitat educativa doncs, haurà de fer un sobreesforç perquè tots aquests canvis no... Tot i així, la sensació que un té, no té per què ser tot així, és que l'administració escolta molt poc. Sí. Perquè el cas del Vilamagore, fins i tot hi ha pares i nens tancats, hi han hagut mitges promeses i totes aquestes coses, però a l'hora de la veritat no res. I aquí em fa la feta que acabarà sent el mateix, diguem. I l'Ajuntament, quin creieu que hauria de tenir, de paper hauria de tenir a partir d'ara? El problema és que no depèn de l'Ajuntament. Ja, però home... L'Ajuntament fins ara s'ha posat al costat de les escoles i ha intentat, dintre de les seves capacitats, suposo, de les seves possibilitats, intentar que no es tanquessin. De fet, si no recordo malament, fa un parell d'anys, amb un ple va sortir que hi havia una reserva de terreny al Poble Sec per una sisena escola. Sí. Vull dir que no sé quina previsió hi ha ara mateix de creixement a Cardedeu o de decreixement. Bueno, les previsions de creixement que hi havia fa 4 anys no tenen res a veure amb les d'ara. No, fa 4 anys, estem parlant de fa un parell d'anys, Vull dir, no estem parlant de fa tant, que ja hi havia la reserva de sol per fer la sisena escola. Sí, però ja s'havia de fer una àrea, no?, residencial. Sí, també, sí, una àrea estratègica d'aquestes, sí. Si us sembla, canviem de tema, perquè si no ens acabarem d'això. Dijous al ple es va aprovar una altra modificació del POUM, mensualment gairebé se'n fa, i es va debatre sobre l'ubicació dels espais destinats a usos religiosos. I es va decidir que estarien ubicats, crec que més o menys al polígon sud, tocant al barri del Poble Sec, i al costat de la nau abandonada de Can Canela, al barri de la Riera. Què us semblen aquests espais? Va, en Jordi, que és sociòleg especialitzat en temes religiosos. A veure, com a proposta jo la trobo absolutament fora de lloc. Vull dir, ho haig de dir, i honestament, i em sap greu dir-ho, però la trobo absolutament fora de lloc. És cert que la Generalitat, el Parlament, va aprovar una llei de centres de culte, però no és cert que el que ha aprovat ara l'Ajuntament sigui senzillament l'adaptació del pla urbanístic municipal a aquesta nova llei. No, l'Ajuntament hi ha posat salsa. I la salsa, més aviat, ha anat en la línia de dir, en lloc del que deia el pla urbanístic fins ara, és a dir, els centres de culte s'equiparen a qualsevol altre tipus de centre de característiques similars i, per tant, s'assimilaven a socioculturals amb les mateixes característiques, els mateixos requeriments que els espais socioculturals, a partir d'ara són un bolet en el pla urbanístic i tenen un tractament diferenciat. I, a més, un tractament diferenciat no de discriminació positiva, sinó de negativa. Si ara jo vull obrir una església evangèlica o una sala del regne aquí a Cardedeu nova, no podré, perquè ho hauré d'anar a fer exactament només en uns espais molt concrets
que dependran d'uns permisos molt especials, que haurà de passar pel plenari, que s'hauran de fer unes adjudicacions i que finalment tot dependrà de la voluntat de l'Ajuntament de concedir-m'ho o no. Cosa que fins ara, senzillament, si jo llogava un local que complia les condicions tècniques, l'adaptava i presentava la certificació, jo ja podia començar a dur a terme allà les activitats de culte. No? A nivell social, doncs això què estem transmetent? Que les religions són coses dolentes, que com que a més les religions amb necessitats d'aquest tipus d'espai són les d'immigrants, les activitats d'immigrants són dolentes, i acabem tractant els centres de culte com qui tracta la deixalleria municipal o com qui tracta la presó de Figueres. Vull dir, on no molestin els veïns i fora, no? I perdem l'oportunitat de dir per què no integrem aquests espais al municipi, que pugui haver-hi dinàmiques participatives, que es puguin construir processos socials de col·laboració, de participació. No, no, estem rebutjant qualsevol opció d'aquest tipus. Clar, d'alguna manera s'incompleix la normativa de la Generalitat, perquè no s'ubiquen en el centre del poble, sinó que s'estan ubicant al poble sec, això que dèiem, a Riera... Sense que incompleixen problemes, qüestions d'accessibilitat, bàsicament. Sí, de fet, s'incompleix l'esperit de la llei, perquè la llei en si... A veure, aquí els serveis jurídics de l'Ajuntament han fet bé la feina. Sí, clar, tu veus que la llei de centres de culte no va per aquí, però també és cert que... Sí que, tot i que hi ha això, jo diria que legalment és impecable. Vull dir, això sí. Però clar, no és un problema jurídic, és un problema polític. Llavors, abans de començar la tertúlia que plantejàveu, home, però posaria un centre de culte al costat de casa vostra? Si compleix la normativa. Hi ha coses pitjors, eh? Sí, no, jo, com la religió, com qualsevol comerç, no? Que no deixeix això. Sí. Ho posen en un local comercial, però ben equipat i que no molesta els veïns, com si posen un bar o si posen, no sé, una jugueteria. Això val per totes les religions i altres negocis. Això és el que hi havia fins ara. Jo he viscut al costat de metro i mig del campanar d'una església i... Tia, quan t'hi acostumes ja està, eh? Vull dir, no hi ha... Una altra de les coses que destaca d'aquesta modificació és que Sant Corneli passa a tenir un ús religiós, no? I en el ple l'altre dia hi havia una mica de debat perquè tothom destacava, bueno, els grups de l'oposició destacaven, que justament Sant Corneli s'havia caracteritzat per tenir un ús sociocultural, no? És a dir, fa molt temps que no s'hi fan misses allà o regularment. Quin ús hauria de tenir a partir d'ara? Jo penso que hauria de mantenir l'ús que està tenint en els últims anys, que és allò per fer exposicions, per fer presentacions... El que passa que, jo no sé, Sant Corneli el gestiona el museu, però qui pertany? Pertany a la parròquia. Clar, si pertany a la parròquia i el responsable d'aquesta parròquia, potser, no ho sé, qui estic fent volar coloms, ha volgut recuperar l'ús religiós d'aquest espai i té tot el dret, igual com si un dia diu que l'esbarjo, que sí que pertany a la parròquia, doncs també s'hi faran misses. Clar. Compte, perquè potser que estiguem aquí senzillament amb una petita trampeta legal. És a dir, ara s'hauria de revisar la normativa, però pot ser que l'ús religiós no exclogui l'ús sociocultural, però sí que l'ús sociocultural exclou l'ús religiós. I per tant, declarant-lo com a espai on s'hi permet l'ús religiós, també s'hi permet el sociocultural. Que si ho haguéssim fet del revés, ja mai més, fins que es modifiqués el POUM, no s'hi podria dur a terme activitats religioses. Pot ser que hi hagi en joc alguna cosa així, però s'hauria de revisar. La comunitat islàmica de Cardedeu havia plantejat fa un any, havia sol·licitat posar una mesquita al centre. Una mica ara està al barri de l'Estalvi, però no sé com està el tema, no sé si ha evolucionat. Jo pel poc que sé, des que se'ls va cremar, van fer obres i ara mateix no tenen intenció de quedar tot... Fins que no aparegui un xeic àrab, allò que posi molts diners a la taula. Però una mica també aquesta demanda, en certa manera, ha motivat tot aquest debat i tota aquesta aprovació que s'ha fet ara. Fins que no ha vingut la comunitat islàmica a dir que potser volem construir una mesquita. Llavors, suposo que algú es va posar les mans al cap i va dir, oh, un minaret allà al mig del poble.
Siguem sincers, la cosa funciona així. Vull dir, en altres pobles de Catalunya ha passat que s'han organitzat grans manifestacions perquè algú volia construir una mesquita. Aviam, si podem som capaços de conviure doncs, amb el campanar d'una església, amb les misses de diumenge, l'entrada i sortida de les misses i amb tot el que suposa doncs, el culte catòlic, doncs, crec que hem de ser capaços de conviure amb el culte musulmà, amb l'evangelista, amb el budista i amb tots. El que passa que aquí molt a confessionals i molta història, però en realitat tenim una de prejudicis que no hi ha manera de treure-ho. Mm-hmm. Va, parlant d'aquest tema, què us sembla el nou papa? Blanc. Va, Jordi, tu t'acceptes. No, a veure, vull dir, trobo que encara és aviat. És a dir, ha coincidit que han nomenat el papa amb que ha vingut la Setmana Santa, que és un moment que en general el papa sempre aprofita per lluir-se, perquè és d'aquests temps forts del catolicisme en què doncs, té l'oportunitat de sortir per la televisió i tot. I per tant ha pogut fer una política d'imatge potent i que bé, que venint del papa que hi havia fins ara i dels últims anys del papa que hi havia anteriorment, doncs la comunitat catòlica ho ha rebut amb il·lusió. I veure un papa que somriu, vulgues que no, sorprèn, perquè feia molts anys que no passava. No? Ara, més enllà d'això, jo trobo que encara és prematur opinar, hem de veure una mica com avança. La comunitat catòlica argentina, bona part, no ho ha viscut tan alegrament, perquè ja només s'ha anomenat papa, ja van sortir informacions de que havia estat involucrat en alguns judicis de l'època de la dictadura i hi ha forts sectors de la comunitat catòlica argentina que es van posar bastant les mans al cap. Tot i això, el Pérez Esquivel, el Nobel de la Pau argentí, va sortir en defensa del papa, també. Doncs, bueno. Sí, però no sabrem, la veritat és que tampoc no crec que mai sabrem del cert que, quin paper va jugar ell durant la dictadura de Videla, però el fet de que hi hagin sortit ja informacions i que això ja et genera un cert dubte sobre la figura, sobre aquesta figura. Personalment a mi m'és igual, perquè com que sóc com aquí el senyor atea, però bueno, no ho puc obviar que socialment té una influència que jo m'agradaria que no tingués, però que la té l'Església Catòlica, i més en aquest país que som tan aconfessionals i aquestes coses. Sí, de fet, no sé qui deia abans que el moment aquest de l'Habemus Papam va superar fins i tot, almenys a Europa, el prime time dels Jocs Olímpics, que això no és poca gent. Claro, tenen un domini de la litúrgia amb molts anys d'experiència i per alguna banda s'ha de notar. I la Setmana Santa? T'ha assenyalat a tu, eh? L'especialista. Per Geu, la família... No, abans comentaves. No, la Setmana Santa... Anem a beneir la palma per menjar les llaminadures o...? Sí, bueno, de fet, jo aquest any no he tocat a casa, però altres anys sí. I sorprèn la quantitat de gent que hi ha fora per beneir la palma, o sigui, diguem, la secció parafernàlia, i la poca gent que després entra dintre, diguem. És més, la majoria de la gent que vol després seguir el culte ja no surt a fora, sinó que es queda dintre, no? I sort, perquè si no haurien d'ampliar l'església, i com que ja no hi ha locals, no s'haurien de portar un polígon industrial, perquè clar... No, l'esbarjo. A l'esbarjo farien allà... A Sala B. Potser si tiren parets, una cosa... Això que comenta el David és una mica la hipocresia que hi ha en aquest món, sobretot la que jo més conec, la religió catòlica. Quants nens dels que fan la comunió no ho fan pels regals? Quants nens que fan la comunió, un cop han fet la comunió, continuen anant a l'església, continuen anant a missa, un percentatge baixíssim. Quanta gent no es casa per l'església per fer el gran lluïment i potser porta 20 anys sense trepitjar l'església i no la tornarà a trepitjar fins al dia que l'enterrin i li facin també una altra cerimònia? Vull dir, que és una mica... A mi el que sempre m'ha emprenyat d'aquest tema, i sempre ho he dit obertament, és que els responsables de l'Església entrin en aquest joc, que prefereixin tenir molts casaments per l'Església, moltes comunions, sense creences, sense fe i sense conviccions,
vale? a tenir-ne pocs, però realment amb un cert sentit. Però ara fan fer el curset, eh? Per molt curset que facis, també fan fer catequesi els nens, i ara són 2 anys. Ui, abans eren 1, ara són 2 anys. Però això és una mica com a l'escola pública, no li pots dir a un nen de l'organització del costat de Cardedeu que no pugui venir aquí a Cardedeu. És allò, si ve un que vol casar-se per l'església, entenc jo que... Aviam, l'església... No, ha de donar un servei, no? Però en aquest cas, aviam, tu quan... Si has tingut converses o si has tingut... amb gent realment amb convençuda i sobretot amb ministres d'església, amb capellans, t'ho diuen, el casament, la comunió, són sagraments, és una de les coses més importants, vull dir, i t'ho expliquen, i és entrar al bateig del nen, és entrar en... O sigui, no és fer la festa, és entrar en una manera de viure, teòricament. Sí. Vale? Llavors, com estàs donant tu un sagrament que és de lo més important que hi ha per un catòlic a una persona que realment ho fa només, doncs això, o pels regals quan fa la comunió, perquè un nen amb 7-8 anys no sap si vol ser catòlic, budista o què, no en té ni idea, o algú que es casa per l'església perquè queda molt maco, allò, anem a l'altar amb el vestit blanc, i vull dir, ho trobo una mica hipòcrita. Una mica l'alternativa és dura, l'alternativa és negar un sagrament. Clar, llavors, entre una i l'altra, jo entenc que el capellà prefereixi donar-lo. I mira, l'Esperit Sant ja farà que no pas negar un sagrament a algú amb el que et plourà després. Però és que no li estàs negant el sagrament a algú que no sap potser ni què és aquest sagrament. Vull dir... No, estic intentant posar-m'hi a la pell. Si aquí, en lloc d'haver-hi una església catòlica, un centre evangèlic i una mesquita, hi hagués també una sala on casés un Elvis, igual també hi anirien. No us veu que ja n'hi ha, Barcelona. No ho descartem. Ja. Per Cardedeu encara no. Bueno, o sí. Tot arribarà. Però vull dir que una via de mercat. No, clar, que cadascú faci el que vulgui, sí. Però que això ho potenciï. Que això potenciï gent que teòricament han de saber, saben la importància que té aquest tipus de cerimònies, ho trobo molt hipòcrita. Entenc, bueno, això està clar, però jo entenc que accepten que la gent es casi per l'església o pel que sigui, encara que faci molts anys que no hagin anat al temple, perquè així fa club, no? Porta els colors de... Aquesta persona s'haurà identificat per sempre amb aquesta religió. No, ja t'identifiquen casat... quan et bategen. Sí, sí, però bueno... I ara ja no pots ni desidentificar. Ja, si tornes quan et cases, encara més... I deixar-te identificar perquè no et treuen la partida de baptisme si voles apulsar-te, o sigui que... Però si et cases, et cases per l'església, hi ha molts números que els fills els acabis... batejant, fer la comunió i seguir el cicle, i potser mai se sap, potser d'aquí uns anys els nets... Això que és com el Barça. Els nets seran més coherents que els avis i creuran més o ho deixaran, però no rebutgen clients. Ja, però què estem parlant? Què és el Barça, això? En tot cas, tot això forma part de la parafernàlia. La realitat és que falten... clients, per dir-ho de manera, o sigui, falta gent que vagi a missa, falten capellans, no hi ha gent que vulgui dedicar-se a aquesta feina, que ara no és... Posats de la manera que estan les coses, no seria un mal negoci. Hi ha una crisi, diguem, penso jo, de l'Església. Potser ara amb el nou papa intenten girar-ho tot una mica per revifar-ho. Sí, en tot cas, hem identificat els grans reptes que té l'Església Catòlica i el nou papa ara mateix a nivell Europa. És a dir, la pèrdua de fidels i la secularització galopant del continent en general, no? Que no passa a la resta del món. La resta del món va per una altra banda, però els europeus som així, no? I, evidentment, una Església Catòlica amb la seu a Roma no es pot permetre el luxe de tenir la seu al lloc menys catòlic del món, no? I, per tant, aquí sí que, doncs això, aquests són els reptes que haurà d'afrontar el nou papa. Si pot, perquè, clar, també ja té una edat, eh? L'altre dia feien broma, dir, mira, el Ratzinger va durar uns 8 anys, el van nomenar amb la mateixa edat que han nomenat el d'ara, al final això semblarà la política, no? És una limitació de 2 mandats. Sí. Vull dir, al final acaba coincidint, no? Sí, però com és argentí no hi ha l'afició aquesta a dimitir... Probablement allargarà una mica més. Aquest esperit hispànic suposo que també passarà. Bé, molt bé, que ja portem 45 minuts i
Ens podríem allargar molt més. Podem seguir, eh? Sí. Cap bueno, problema, eh? Ara les càmeres s'apaguen, però... Anem a l'altre tema. Que gràcies per haver vingut, per haver participat a les tertúlies del Borregos i que us esperem un altre dia, eh? Que no d'això. Nosaltres ara us deixem amb un reportatge dels 30 anys de Pep Bou sobre els escenaris. Justament l'altre dia va actuar a la inauguració del Tarambana i amb un Batalletes de Cardedeu, que feia molts dies que no en fèiem. I podreu veure com es van treure les restes romanes a l'església quan es van fer obres l'any 1997. I recuperem la Festa de l'Arbre, que era una festa que es feia, que organitzaven els veïns de Poble Sec i que han deixat de fer-se. Que us esperem dilluns que ve. Gràcies i bona nit.